Mira, molt ràpidament, estem aquí amb el Josep Pereira i la Glòria. Glòria, el teu cognom, que no te'l vull... Asensio. Glòria, la Glòria Asensio. I això és Memòria de la Ronda de la Torrassa. Anem a veure aquestes fotografies. Una foto d'aquí. Ah, aquesta fotografia és de la Festa Major. I és el premi que jo hi vaig guanyar amb un concurs de fotografia. Aquesta fotografia la vas fer tu, Josep. Sí. I vas guanyar un primer premi. De fotografia, sí. De quin any és aquesta fotografia? Doncs mira, de l'any 60, potser l'any 60, no? 59? 59. L'any 59. I és un berenar? Un esmorzar, no? Un esmorzar? Sí, a la festa major, un esmorzar pels avis. És una preciositat de foto, eh? Espera que encara... Quina alçada seria de la Ronda de la Torrassa? El 38. El 38, molt bé. Sí, on va néixer ella, precisament està davant de la... Bueno, aquesta porta, la de... És el 40. No, el 38 és la de la senyora Rosario. A casa, aquí hi havia l'escala i a casa era l'altra porta. Aquesta és la de la senyora Rosario, espera't que... I es veu com una iaia ha d'estar donant la llet, el got de llet, eh? És que vas agafar el moment. Sí, és un churro, eh? Vas agafar el moment. Sí. Vas agafar el moment. Con el amor no tiene edad, eh? Que hem parlat dels anys d'aquesta fotografia, eh? 59. 59. Preciosa. Mira, ara jo t'ho... Tu vas passant les fotos. Porta la foto. Molt Aquesta ja l'has feta, però mira. Això era l'últim diumenge de Festa Major i al dematí els hi feien un esmorzar pels avis. Les noies joves i els nois joves anàvem a buscar els avis i els hi portàvem un ram de flors. I aquesta ets tu, Glòria? Sí, aquesta sóc jo. Ei. Molt bé. I això és tot a la Ronda de la Torrassa, eh? Això és la Ronda de la Torrassa. Jo he agafat tot de la Ronda de la Torrassa. Quin any seria aquesta, aproximadament, també? Aquesta devia de ser el 57, 58. Molt bé. Llavors, veus, aquí ja era a l'esmorzar. Les noies se'ls estàvem acompanyant i els nois per lo que necessitessin. Jo no em veig perquè sóc aquesta que estic aquí ajupida que li devia estar fent amb l'avi. Sí, es veuen els rams de flors. Sí. Els carrers guarnits. El carrer guarnit. A més, molt bonica perquè es veu també l'ombra de les guirnaldes, no? Sí, dels paperets. Dels paperets, sí. Bueno, aquesta ja és la que ja has fet. Molt bé. Això és l'embalat. D'acord. Això és un embalat? D'acord. Això sou vosaltres? Sí. Josep, t'he reconegut. Com festejàvem. Sí, senyor. De quin any serà aquesta fotografia? Del 60. Del 60. Aquesta del 60. Molt bonica. Salut. Aquesta és un berenar dels nanos. El berenar que es feia a la festa major, eh? I a més, els globus que tenen els nanos tenen com una publicitat, no? Sí, era de la casa sí que portava els micros i... Amplificadores Rodríguez. Amplificadores Rodríguez, es deia, sí. És que aquest era de... Era d'aquí, de Santa Eulàlia, era, no? O sigui, ens hem d'imaginar la Ronda de la Torrassa, tota amb taules, cadires, no? Perquè quina alçada seria de la Ronda de la Torrassa? També, el 38, 40... Això és entre Martí Julià i Rosselló. I, bueno, el dia del berenar arribava fins a la Riera, perquè eren tots els nanos, eh? O sigui, les iaies no, era més curt, però això fins a la Riera. Molt bé. Era d'aquí, estan totes barrejades. N'hi ha un altre també del berenar. Espera que la busquem. Mira, veus, aquesta també és del berenar. Un altre berenar. És una preciositat de foto. Aquesta sóc jo. Uau, de quin any és aquesta foto? Doncs mira, aquesta deu de ser del 40... No, 50. Jo vaig néixer al 42 i aquesta sóc jo. Deu de ser, devia tindre jo aquí 5 anys o així, doncs 47. Uau.
I això sempre el mateix número de la Ronda de la Torrassa, eh? Sí, perquè clar, cada un treia les taules dels crios a davant de casa seva. I aquí sempre som, mira, aquest és el 40 i el casa meva era el 38, o sigui... I les taules eren de les cases Eren i de les fèieu el cases, berenar. cada un es treia... Mhm. I les cadires... I això per la festa també. Això és, a la tarda, els dematí era l'esmorzar dels avis, i a la tarda, l'últim diumenge, era el berenar dels petits. Aquí feien la xocolata... Uau. Sí, Bons records, d'aquests berenars. uns records molt, molt macos. Glòria. Mira, això és perquè vegis com anaven les nenes al col·legi d'aquí a les monges. A veure, que enfoquem bé. Sí, sí. El col·legi que em vas comentar que era el de Mare de Déu dels Desemparats. De les monges. Que això sí que seria un any 50... 50 i pico també, aviam, quan soc de gran ja, aquí, Tu ets la primera. sí, doncs mira, 56 o 57. I la fotografia, la fotografia està molt ben feta, està feta des de dalt. Això és el pati del col·legi, perquè hi havia un cop a l'any que feien el dòmon, que anàvem a demanar pel dòmon pels carrers. D'acord, perquè el que teniu a les mans són com guardioles. Sí, és una guardiola. D'acord. I anàveu amb barret també, Sí, és un uniforme i un... L'uniforme portava un barret. Un barretet, sí. I els dies de cada dia, per anar al col·legi així no portaven barret, portaven boina. D'acord. Els barrets era per quan sortia, quan ens arreglava. Ocasions especials. Clar, mira, veus, aquí és el principi d'una professora de la Mare de Déu dels Desemparats. Uau. Tu qui ets, Glòria? Aquesta. La petitoneta. Molt bé. I això és al col·legi, Això és el pati del col·legi. El pati del col·legi. El que ara és el col·legi Sant Jaume? Sí, Mhm. això era el pati del col·legi. Molt bé. Estic tremolant massa. No, perfecte, Josep, perfecte. A més que tenim aquí el suro de les fotografies escolars que ens heu anat portant i mira, aquestes s'afegiran. Molt bé. Espera, que em sembla que ja... Bueno, ja les triaràs tu després. Això és una palma. El dia de la Palma. Això és el carrer Jaume Busquets. Bonica. De quin any serà? Doncs mira, aquesta també sóc jo, del 56 o així. A veure, a més, diferents palmes, Clar, a mi la palma no m'agradava, jo portava palmó. Que tots portaven palmons. Era un dia important, Era un dia, hombre. Tothom sortíeu al carrer, estrenàveu roba, no? Estrenàvem, totes les nenes estrenàvem roba, o sigui que... Mira, això és perquè vegis la zona aquesta teva del teu carrer. Això era la torre d'aquí de... Can Jordà? De Can Jordà, sí. Uau! Mira com era la torrassa. Uau! És impressionant aquesta foto. Qui ets tu, Glòria? La primera? No, jo no em veig. Tu no et veus. Jo no em veig, però és el bateig del meu germà, aquests són els meus pares. O sigui, això és un bateig i sortiu... Sortíem tothom, de caminant de casa fins a l'església. Tothom. Anàvem caminant... Era una festa. I era una festa no només per la família, per tot el carrer. I després quan tornaven de batejar, a la porta, tots els nanos de 200 carrers venien i es tiraven confits. I cantaven, tireu confits, que són podrits, tireu no sé què, ja no me'n recordo. Però llavors als nanos se'ls trava confits, caramels, o sigui, era una festa ja de tot el barri. Era una festa de tot el barri. Era una festa de tot el barri. I tiraven cèntims també, 5 cèntims. Avui dia no hi ha... Jo cèntims, no, espera't, això... Mira, veus, això és una professora de la Mare de Déu dels Desemparats. D'acord. A veure, aquí això també per identificar el carrer. Aquest carrer, ara t'ho miraré, no sé exacte quin deu de ser. Que ja l'ubicarem, Perquè és molt interessant, o sigui, tornar a buscar el mateix lloc, indret, on es va fer la fotografia per veure que es manté. Sí. Però és la processó de la Mare de Déu dels Desemparats. I estàveu totes les noies? Les que havíem... Anàvem totes les noies. És més,
ja de gran, i anava la professor, perquè com que anaven totes les meves amigues, i aquest dia les noies grans estrenàvem el vestit d'estiu, perquè és a primers de maig, D'acord. i llavors era el dia que s'estrenava. I aquesta senyora de negre que està dirigint... Era una mestra d'un col·legi que hi havia aquí a la Ronda de la Torrassa, que era el col·legi del senyor Soler. El col·legi Soler. estava situat a la Ronda de la Torrassa. Sí, estava situat a la Ronda de la Torrassa entre... Rosselló? No. Estava entre Martí Julià D'acord? i Campalans, Sí. pujant a l'esquerra. Perquè ens han parlat d'un col·legi, el Liceo Pedagógico de la Torrassa, podria ser? Bueno, ja ho buscarem. Però aquesta senyora era mestra d'allà. No, aquesta era la filla de l'amo del col·legi, o sigui... Vale, d'acord. Era un col·legi particular, no era... D'acord. I l'any d'aquesta fotografia sempre més o menys ens estem movent... Aquesta fotografia jo no estic... No, sí, sí, ja sé. Aquesta fotografia és de l'any 51. D'acord. 51? Molt bé. Sí, Precisió, perquè jo no estic, però està l'Alvira i ho sé per això. Genial. A veure, continuem aquí, aquest viatge en el temps. Mira, això també és la Ronda de la Torrassa, Uau! però aquesta d'allò t'explico la història, Sí. que és interessant. Passaven uns senyors amb màquines de retratar pel carrer. I amb tots els nanos, com que jugàvem al carrer, ens deia us faig una foto. Si voleu la foto, m'heu de donar una pesseta o un tros de pa. Per un tros de pa et donava també la foto. O sigui... Uau. I quan és això, Maria? Tu tenies aquí, bueno, tenies 3 anys tenies aquí, no? No, jo aquí anava a col·legi 4 anys. I això seria 46. el 46. Passaven els retratistes Sí, pel barri. pel barri. Ja Amb uns d'allò. Ja veus quina foto és, Això també és la Ronda de la Torrassa. I això és la Ronda de la Torrassa, el mateix número, Sí, Sembla. al cantó de baix més o menys. Això és pujant... No, això és el 53. Això és el 53. Sí, perquè això és a casa de la iaia i això és a casa del Celestino. I aquesta fotografia, algú, clar, o li va donar la peseta o el tros de pa. No, clar, al meu pare, a casa meva, segur que li devien de donar la pesseta. Tots els nanos d'aquí, quasi bé tots la devien de tindre, i era doncs això, o la pesseta o el tros de pa. O el tros de pa. Per un tros de pa també te la donava. Això ja és, mira, l'any de la nevada. L'any de la nevada famosa El 62. del 62. I tu ets la noia de negre? Jo sóc la noia, el meu pare i el meu germà. Té una cara molt simpàtica, el teu germà, en aquesta foto. El meu germà era un trasto. Però bueno, un pedaç de nevada que recordeu tothom. Hombre, mira els cotxes. Mare meu, aquest cotxe Això del és un darrere. 600, I és un 600. Està és un absolutament 600, cobert per la neu. Sí. A la ronda, Això és la Ronda de la Torrassa i aquest número és el 53, 51, el 49. Que va ser la nevada el mateix dia de Nadal, no? Segons m'heu dit. Sí, quan sortíem de la missa del Gall. Oi, quina il·lusió, que neva! Que està nevant, però... no parava. I va ser una nevada llarga, Sí. Uau. A veure, més coses. Bueno, això també és la Ronda de la Torrassa, com era. Uau. A veure si podem enfocar bé. La fotografia, a més, clar, perquè es veu en profunditat Fins la Riera. tota la ronda, és molt bonica. I esteu aquí canalla, esteu nens i nenes, Sí. amb un... Mira, aquest és el meu germà, aquell que tu dius que tenia. Aquests són amics d'ells i aquí ja som més grandetes. Aquesta sóc jo.
Aquesta moto era del meu pare, era una moto amb sidecar. Vale, era una moto amb sidecar. I llavors es projectaven tots enfilats. Clar, els carrers, el carrer es veu absolutament... no es reconeix, clar. No, El tipus de paviment, l'altura de les cases... Les aceres eren més Sí. estretes, l'alçada de les cases... Sí. Uau. No, aquesta no, aquesta és de la parròquia. No sé si tens alguna. De quin any serà aquesta? Doncs aquesta sí que no ho sé. Però bueno, els autobusos passaven per la plaça Espanyola. Sí, és el detall que crida més l'atenció, no? O sigui, També el model d'autobús. Ah, sí, és nou, és modern, ara. aquesta la vas fer tu. Ah, mira. O sigui que aquesta té que ser del 63-64, quan ja ens havíem casat. Clar, i Que vivíem a Carrer Llobregat nosaltres. Aquí, espera que assenyalem, aquí baix, Això això era un quiosc. Era un quiosc. Això era un quiosc de diaris. Vale, que a lo millor el quiosc de diaris estaria al davant del que era la Montserratina. Sí, quasi bé davant de la Montserratina. Hi havia un quiosc. Sí. Perfecte. Molt bé. Ah, i aquesta, a veure, Espera. abans de les fotos esportives, Espera. això és una meravella de foto, també. Aquesta també, això és el número 53 de la Ronda de la Torrassa, i també és una comunió, però convidats tots els nanos del carrer. Això era una botiga de queviures. Aquest nen era el fill de la botiga de queviures. I era la seva comunió, I un berenar per tots els nens. un berenar per tots els veïns i veïnes del carrer. Del carrer, sí. Eren festes excepcionals Sí, i a més és que que celebràveu tothom. I és que es vivia, era això, era com si fóssim una família. És que ara és inconcebible, però llavors... És per fer-nos una idea, exacte. Mira, Per fer-nos una idea. Veus, jo sóc aquesta, d'aquí, aquesta carona d'aquí. Sí. O sigui, I això hem quedat que és Ronda de la Torrassa 53. 53 sí, i perquè- l'any perquè la meva àvia vivia aquí. 40, finals dels 40 o ja 50? No, al final, el 46 o així, 46. 47, perquè Uau. jo soc petita aquí. L'Araceli és aquesta. Encara viu, l'Araceli encara viu al barri. Aquesta encara viu al barri. Encara viu al número 40, a la sèrie del davant mateix d'aquí. Doncs s'ha de veure la foto i li farà molta gràcia. És cosina meva, o És sigui. cosina teva, aleshores, que bo. Després, això també és una altra... Mira, a veure, això també és una altra vista de... Això és el 40, que això era un bar que era molt famós allà, al bar de la Glòria, que és la meva padrina. El bar de la Glòria, la Ronda de la Torrassa, 40. 40, i era un bar molt famós en aquella època. Era un bar molt famós perquè, a més, quan van començar a vindre la gent d'Andalusia, de Lucena, de Córdoba. venien uns cotxes i paraven aquí. Era al final i al principi. O sigui que tots quan venien de Lucena, el primer que veien era el bar de la Glòria. El bar de la Glòria. I llavors la meva padrina, de tindre un bar de barri, de gent d'anar a fer el dòmino i tal, quan van començar a vindre es va forrar. I es deia el bar de la Glòria. Sí, tal qual, perquè ella era la Glòria. Era conegut pel bar de la Glòria. Això és memòria de la Ronda de la Torrassa. Sí. Després, això no és de la Ronda de la Torrassa, però és perquè veus, jo no sé si t'han parlat que al Pimpinela, a la plaça Espanyola, hi havia l'associació el Pimpinela, que feien teatre i feien... No passa res, no passa res. I feien de tot. Mira, m'aguanteu la foto. Però, a més, llogaven el que era el saló del teatre, Sí. et posaven les cadires, les taules, tal, i tu et feies els entrepans, i llavors al bar que hi havia li tenies que comprar la beguda. Jo suposo, això no estic, però suposo que devíem de pagar alguna pel lloguer i a més compraven la beguda. I quasi bé totes les comunions del barri, els batejos, es celebraven en allà, al Pimpinela. al Pimpinela. Club Pimpinela, sí. Club Pimpinela. Era el Club Pimpinela. I aquestes dues fotografies són d'allà.
I els anys aproximats d'aquestes dues fotografies, Glòria? Doncs aquesta sí que ja devia ser el 58, 59. Mira, ja està el meu germà, o sigui que... I tu ets? Jo sóc aquesta. Aquesta, la que ens està mirant. Aquests són els meus pares i aquest és el meu germà. I aquí esteu celebrant, esteu amb ampolles de cava. Sí, estem celebrant alguna cosa. Aquests són veïns també, aquests no són família, aquests també són veïns. Algú del barri, una comunió, un bateig... O sigui, les celebracions, a banda de sortir al carrer, tothom, fèieu al Club Pimpinela sota sostre... Sí, quan era una cosa així, i sobretot si era l'hivern, anem tots bastant abrigats, doncs era allà. Era un espai social pel barri i on podíeu... I no t'hem parlat? Sí, però cadascú i cadascuna de vosaltres aporta els seus records especials, que són personals i diferents. Té unes vivències perquè hi ha gent que era sòcia d'allà, la Glòria de la meva padrina havia anat a carnavals, a tot, perquè era sòcia. Bueno, que es feien carnavals quan estaven prohibits. Sí. Però això, també era una cosa del barri, de llogar... La Conxita ens ha portat fotografies del Pimpinela, que es va casar allà, al banquet. No, de Pimpinela no. La Conxita Pimpinela sí. Mira, ja parlarem amb ella, ja ho filmarem. Però em sembla que es va casar, va fer el verbut al Orfeó de Catalunya. Doncs mira, això amb la Conxita, això ens ho aclarirà. Segur que va ser el Pimpinela, perquè la Conxita vivia aquí a la... No passa res, ja ho aclarirem. Però en tot cas que quedi clar que el Pimpinela era... La importància del Club Pimpinela al barri era fonamental. Fonamental. I encara hi ha molta gent que parla del Pimpinela, Home, és que... Quan hi ha reunions sempre parlen del Pimpinela. I es podia parlar en català al Club Pimpinela. Sí. Al tanto, i a les monges, al col·legi de les monges també parlàvem català. Totes eren catalanes. És una de les poques coses bones que va fer el mossèn Jaume Busquet. Portar unes monges, que ara són padrones, que totes eren catalanes. I podíeu parlar en català. Amb elles inclús. Elles donaven les classes en castellà i tal. Però les que érem catalanes es dirigíem amb elles en català. Apuntat. Que hi havia col·legis que impossible, Correcte. Aquí no, aquí sí, Aquí sí. Fèiem els pastorets. Fèiem els pastorets en català, del Forc i Torre. O sigui, cada any fèiem els pastorets. Sí. Hi havia uns detalls. No. Hi havia una mica de tot. Jo a vegades també, us van deixar això. Cada un té les seves vivències. I quan sents parlar i dius... Jo me'n recordo que vam fer una passejada pel barri per conèixer-lo i tal, i un senyor, és que aquí fins que no va vindre el Montessori no es va parlar català. I tu vas dir no. Para. Que jo molt abans que vingués el Montessori he fet els pastorets en català. No sol parlar. Hi havia allà on gent que va dir sí, jo de petit els he vist. Clar. Em sembla que era Trullols, no? No sé qui va, jo els noms... Sí, però que quedi clar que tu vas fer els pastorets, Glòria, en allà. Però molts anys, I durant molts anys. No un any ni dos, no. Molts anys, cada any els fèiem, o sigui... Jo, com que era des de molt petitona, sortia de dimoni, o sigui... Els fèiem sempre. Mira, veus? I això també és la Ronda de la Torrassa. Això és la meva família. Enfoquem. Aquest número és deu de ser el 47. Eren les cases normalment de la Ronda de la Torrassa. Aquí dalt no hi havia res, només era la planta baixa. I aquí la família, molt ben vestida. Perquè és que eren les bodes d'or dels meus avis. Ah, carai. Eren les bodes d'or dels meus avis. I mira, tots aquests, i un que va a la panxa de la meva mare, i aquests dos som nascuts a la Ronda de la Torrassa. Carai. Perquè els meus dos avis, que són aquests i els altres són aquests que van fer les bodes d'or, vivien a la Ronda de la Torrassa, almenys, l'altre dia jo comptava, almenys des de l'any 1927.
lo menys, que ja és dir aviat, Uau. Són història... A la mateixa ronda de la Torrassa. És que podríem parlar fins i tot les primeres veïnes de la ronda, gairebé. Quan ells ja van anar a viure en pisos, o sigui, ells van anar a viure en pisos, però hi havia horts a la ronda de la Torrassa i a la punta, que això no ho tenen ni a Hospitalet. Que jo un dia amb l'Hospitalet, quan vam anar a veure allò dels passadissos, li vaig dir, no era ben bé a la ronda de la Torrassa, sí que era perquè davant no hi havia res, hi havia una casa de pagès, quasi bé tocant a la riera, baixant a l'esquerra. A l'entrada la teníem per el que ara és el passatge Congost, però que llavors no era ni carrer. I ells entraven per la ronda de Torrassa perquè a davant d'ells era un camp. Clar, que quan dius una casa de pagès, o sigui, com una masia, si tot eren horts. Era el primer que hi havia a la ronda. Era una masia amb cavall, amb bous, vaques... No, només tenien cavall perquè ells tenien terres, horts, que els van despropiar per fer la SEA. Ells tenien allà... A la Marina, vaja. A la Marina. Teníem parada al Born. O sigui, era el que abans eren els pagesos, que tenien el seu hort, agafaven les seves coses, les portaven a vendre al Born. I aquí hi ha la masia, no? I estava... Després ho mirarem, aquella que estem totes, igual hi ha l'Eugènia, que era la de la masia, era de la meva edat, anava al col·legi també i eren molt amigues. És per fer-nos la imatge de la transformació de la ronda de la Torrassa, que un dia podem fins i tot fer la ruta, des de baix fins a dalt, no? Jo he anat amb carro des de la ronda de la Torrassa fins a baix, fins a la Marina, perquè era molt amiga, una era de la meva mateixa edat. O sigui que... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I jo quan anava al col·legi de les monges, tot això que és el carrer, Campalans, tot aquest tros d'aquí, eren camps. O sigui, eren camps. Sí, o sigui, es tenia la imatge. Tot això, la frase, eren camps. Sí. Molt poca... Horts o camps sense res, però eren camps. Ara a l'hivern, per exemple, que es fa fosc tant d'hora, com que eren camps, quasi bé cada dia em venia a buscar la meva mare a col·legi. Al tanto, perquè jo, com que a casa meva tenien negoci, em quedava fins més tard. Feia repàs que deien per fer els deures.